La intimitat es converteix en extimitat. Agafem un concepte del psicoanalista Jacques Lacan que parlava d'aquesta relació ambivalent entre interior i exterior en la formació de la nostra personalitat. En la nostra societat hiperconnectada, la intimitat s'expandeix cap a fora, el privat es mescla amb el públic i ho fem a través d'una sèrie d'obres, la majoria de les quals són interactives. I el que fan és donar elements de reflexió sobre aquest mateix món de la tecnologia. My work's never about the technology, but it's always questioning that technology on some kind of level. Tratamos de explorar esa mezcla de lo físico y lo digital en el espacio público, ¿no? En aquesta exposició, l'espectador no ha de romandre quiet, sinó que ha de participar. Without the audience, my piece of work is just an empty bed. Jo crec que s'ànima a la tecnologia la posant les persones. La tecnologia necessita com una interactuació, si no, no seria res. Not pressing some buttons or going through some sequences that I know will occur, but doing things that I never knew would happen. Hi haurà un taller amb adolescents on els adolescents podran interactuar amb les obres, tractar amb els temes que aquestes presenten i fer una sèrie d'obres que s'integraran també en l'exposició.